ciutat, veurem què passa. S'està acabant el cor de la ciutat i abans, el 13 de juliol, han de passar moltes coses. El Marc ens en avança algunes. Atenció, que explica secrets. Avui, última secció del cor de la ciutat. Des d'aquí, des dels platós, on es grava aquesta gran sèrie, començarem a desvetllar els enigmes que es resoldran el 13 de juliol a la Gran Gala. Deixem el món de la realitat i ens introduïm en el món de la ficció. Què faig aquí entre aquestes franges? Ah, clar, és que estic ja al bar del Peris, un personatge que potser desapareixerà al final d'aquesta temporada. L'Àngela rebrà una oferta que no podrà rebutjar. D'aquesta pel·li tan atrotinada que està fent ara, de la ciutat batega, potser passa a fer Los Abrazos Rotos, una pel·lícula d'un famós director madrileny. I si el Peris potser marxa, el Paco el que fa segur és córrer. Qui ens contractes? Per la nova pel·lícula? De què parles? Vaja, ja veig que acabo d'espatllar la sorpresa. La productora de l'Almodóvar vol comptar amb la teva dona per la seva nova producció i amb nosaltres també. No me n'havia dit res. Suposo que volia esperar a dir-te en persona la setmana que ve. Li han ofert casella i tot. I no m'estranya. Aquest pas us haureu de traslladar a Madrid, nano. Té. Què fas? Vull veure la resta. La història dels farmacèutics acabarà molt malament. Aquesta setmana, per primer cop, el Marc alça la mà a la Noelia, que és molt lleig per una embarassada. Però també és lleig que la Noelia es doni la beguda. És com la nova Sue Ellen del cor de la ciutat. I primera exclusiva. Aquí veieu que la papereria ja no serà tal. La propera temporada es transforma en un bazar d'electrodomèstics. Serà que la Clara es posa a vendre rentadores? O potser és que toca el dos? Tot això és una merda, Marc. Potser és millor que acabi amb tota aquesta comèdia. Ah! Ara sí que l'has cagat. Penso portar judici i et penso posar en evidència davant de tothom. Explicaré això, explicaré l'addicció al sexe i tot. I ningú amb dos dits de front per matar que t'acostis a aquesta criatura. Marc, sisplau... Sisplau, què? No em tornaré a fer, t'ho juro, em promet. El mercat de Sant Andreu torna al cor de la ciutat. I amb una nova parada, de flors, serà que la Marga, el personatge de la Gemma Brió, torna a la sèrie? Mentrestant, us deixo amb més agressivitat. A Can Ocupa, Vall de Bastons. El Rolf rebrà un cop de puny i per postres una bufetada. I lo del Rudi ja no té remei. Ets com un animal, se te'n foten les persones, fill de puta! Només volia... Ei, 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 ei! Ja em sé espavilar solet. I fot el camp, deixa'm en pau, pesada! ¿Sabes lo que te pasa? Que estás mal de la cabeza, eso es lo que te pasa. Y todos los hombres, aunque seas la única mujer del mundo, no se van a fijar en vos nunca, aunque les hagas todas las llaves y todas las ocurrencias sexuales. Mireu, això no en tinc ni idea el que serà. Potser és una braceria o una casa rural. En fi, nosaltres a lo nostre. Aquesta setmana el Paco i el Pau faran com el Caim i l'Abel. Intervé la Júlia pel mig, ja no pren pastilles, i això vol dir que hi haurà morts. I ja t'estàs afanyant a fotre el camp d'aquesta casa, que n'estem fins als collons d'aguantar-te. No li penses dir res? Aquest desgraciat acaba d'arribar i es comporta com si fos el rei de la casa. No em miris amb aquesta cara de pirat, que no m'agrada. És ell qui ha de marxar, no tu. Quan ell no hi era, tots estàveu bé. Quan tu no hi eres, tots estàvem bé. I quan tu te'n vagis encara estarem millor. Tu no te'n penses anar. Jo no me'n penso anar. Per què te'n patolles? Ets tu qui? Ha de marxar. No diguis bestieses, home. No, no he trencat res. Només pot haver estat ell. Que tinc sort, mona! Va, va, va! Despatxa! Va, va, va! Desgraciat, fill de puta! Bons de merda! M'has fet mal. Més que te'n faria, si pogués! És molt difícil triar quina és l'última imatge per deixar-vos sobre el cor de la ciutat, però ja ho he decidit. Amb els dos vostres protagonistes favorits. Els dos mourans del Iago, l'esquerra i el dret. Així que us deixo amb aquestes imatges i em poso mans a l'obra per acabar els decorats, que al setembre torna al cor de la ciutat i la secció del TVX del cor de la ciutat. Fins al setembre. Cantar a la vida, si queréis tener cantar, alegría de vivir, para disfrutar, cantar, cante ser feliz. Cantar conmigo para tener cantar, alegría de vivir, para disfrutar, cantar.